A l'últim vídeo vam entendre i vam fer llet evaporada. I avui en farem ús. Així que farem una llet evaporada. Agafarem unes cebes. Fregirem una mica de pa i fotrem una crema de cebes impressionant. Som-hi! Si us en recordeu, el 87% d'un litre de llet és aigua. I el que volem ara és evaporar la meitat d'aquest líquid. Ho farem a poc, amb un bon recipient, ho colarem. Podeu veure la recepta perfectament explicada amb l'etiqueta que veieu aquí a la dreta. Bé, doncs anem a per les cebes. La recepta original es fa amb 6 cebes grans, però com sóc una mica borinot, n'he posat 7 de mitjanes. Però millor si tireu amb 7 grans. El que farem és fer una papillot amb aquestes cebes. I com farem la papillot? Les embolicarem perfectament perquè es coguin amb els seus propis sucs. Perquè retingui líquids, embolicarem perfectament la ceba, l'embolicarem en paper de forn. El que estem fent és protegir. I després utilitzarem paper d'alumini. D'aquesta manera la ceba es courà amb 3 pells. La ceba original, la de paper de cuina i la de paper d'alumini. Ho hem de fer de manera que no quedi cap forat, com aquesta que us mostro a les imatges. Que no surti el vapor. Les col·locarem en una safata de peu, perquè una de les missions és no perdre ni una gota de líquid. I el forn. I us explico el forn. Posarem a dalt i a baix. Preescalfarem a 200 graus. Posarem la safata al mig. Hem d'anar en compte que no quedi ni massa amunt ni massa avall, centrada. Quanta estona? Després us explico. Seguim. Anem amb el cardamom. El cuiner de cuines de TV3 els trenca amb el gabinet, però jo no vaig provar al gimnàs, així que a grandes males, grandes remedios. I ja ho tenim. Volem que surtin les llavors, que és el que infusionarem ara. Agafem la llet. Recordeu que teniu els ingredients al final. Escalfem la llet i quan comenci a fumejar, introduïm el cardamom i abans de que trenqui el bull, ho tapem i ho retirem. Ho deixem que s'infusioni, és a dir, que el cardamom deixi el seu aroma a la llet. I ara anem amb la llet evaporada. Hem d'utilitzar 1 litre de llet evaporada. Això vol dir o bé la comprem, que és una opció, o bé agafem 2 litres de llet i ho reduïm a la meitat. Vaja, el que us explicava a l'anterior vídeo. Posem aquest litre de llet evaporada amb un foc mig, controlat, i anem remenant perquè no s'enganxi, que vagi fumejant, sense que trenqui mai el bull. Això ho reduirem exactament a la meitat i ho reservarem. Tornem al forn. La recepta original parla de 55 minuts, però jo he estat 1 hora i 20. Com sabem si està? Molt fàcil. Hem d'aconseguir aquests tons torrats, caramelitzats. Hem d'aconseguir aquest caramelitzat a la ceba. Si veiem que encara no està, les tornem a posar. Jo us dic, jo he estat 1 hora i 20. Es tracta de rescatar tot el líquid possible, perquè el líquid que deixen aquí és un caldo. És líquid de la ceba, és un caldo que fa la pròpia ceba. Té molta intensitat de gust. Seran només unes quantes gotes per ceba, però ja ho veureu. Les pelem. Sí, us cremareu. Veieu que poso un colador per no perdre ni una gota de líquid. Podeu utilitzar unes tisores. Les parteixo. Li trec la base i ja per una altra ceba. Salvem tot el líquid que puguem.
Bé, ja he fet tot el set. I aquest és tot el líquid que he pogut rescatar. Com us deia, això és or. Ara anem a treballar les cebes. El que farem és trinxar-les una mica. Els hi passem al gabinet. Les anem tallant. Sí, també en cremo. No cal picar-les al tot, una mica només. Posem una cassola al foc, afegim la mantega i quan agafi aquest color daurat que comença a fer aquesta olor de fruits secs, hi afegirem un bon raig d'oli d'oliva. Combinarem mantega amb oli. I ara, quan estigui calent, hi aboquem les cebes. Les anem a caramelitzar una mica. No estem fent un sofregit de l'Empordà, no cal arribar al límit, però sí que ha de fer una mica de color. Bé, en aquest punt afegirem el líquid al caldo que hem tret de les cebes i també un raig de vi ranci. Per desgràcia, per un error meu no ho he enregistrat. Quan veiem que hagi evaporat l'alcohol, colador i aquella llet que teníem amb el cardamom, l'afegim. Poso colador perquè no vull trossos de cardamom perquè donen voltes. Ho integrem un parell de minuts i aboquem el mig litre que queda de llet evaporada que hem reduït. I aquí no colem, amb tot el que caigui. I continuem remenant i integrant. Ho tapem i ho deixem a foc baix durant 30 minuts. Ara anem a palpar. Agafem un pa de pagès, una llesca d'un parell de dits. Al foc, un bon raig d'oli d'oliva, temperatura alta i fregim el pa. Ens assegurem que quedi ben untat d'oli. Mitja volta. Una mica més d'oli. Com podeu observar, la temperatura és alta. I això ja està. Ara el tallarem. Farem crostons del tamany que vulguem. Salem, pebre i reservem. El pa esperarà la crema. Ja passant la mitja hora, traiem la crema. Fa molt bona olor. I vinga, el que us imagineu, a passar-li a la màquina. Evidentment, aquí pots utilitzar una Thermomix o el que tingueu. L'hem de passar bé. Anem a treballar una mica fi. He estat gairebé 10 minuts. Aquesta és una adaptació d'una recepta d'un cuiner de Sabadell, que es diu Jordi Villegas. Colador, si us plau, no us salteu aquest pas. És bàsic. Volquem. Amb un cullerot. Per què ho fem, això? Perquè la textura sigui com de vellut, molt suau, i perquè realment tota la fibra no baixi a la crema. Aquí podeu veure la fibra. Clar, les cebes tenen molta fibra, i això no ens aporta res. Molt bé, següent pas. Anem a emplatar. Aquesta crema té una potència de gust de ceba increïble. Posem el pa. Una mica d'oli d'oliva.
I si teniu farigola, perfecte. I ara per la foto, com si fos un influencer, poso unes cebes per aquí. I apa tu, ja ho tenim això. Ara l'hivern està realment molt bona. Ve molt de gust. Heu vist una recepta on hem utilitzat la llet evaporada. Es podria fer amb nata, que és la recepta original. De fet, jo crec que queda més bona amb nata, el que passa que així t'estalvies 350 grams de greix directament. I en el proper vídeo elaborarem llet condensada, amb el 55% de sucre, com Déu mana. I us deixo amb els ingredients. Cuideu-vos.